Aquest any nosaltres tenim que dissenyar el càntir i ens hem inspirat a les dones que tradicionalment sempre porten un càntir a sobre del cap, que han portat l'aigua a les famílies i han fet el cuidado de tothom. Nosaltres hem dissenyat una dona que porta aigua dels dos costats del càntir i a la resta del càntir hem volgut posar unes escrites secretes. L'escrita que hem posat aquí diu «Amb l'anís l'aigua s'enriqueix». I una altra escrita que hem posat aquí recorda Sant Domènec, que és el sant d'Argentona, un sant fantàstic perquè ha purificat l'aigua i també és el sant patró del meu fill, que es diu Domènec. I també hi ha aquesta cosa fantàstica que amb una forma d'aquest tipus el càntir s'agafa bé o pots fer servir sense la nansa, però si vols beure d'una altra manera també pots utilitzar la nansa d'una manera més pràctica per agafar-lo i portar-lo. Llavors, aquest és el nostre càntir i el color rosa recorda que aquest està dedicat a les dones que sempre han portat aigua per tota la família amb aquest element.